estar la solidaritat de la ciutat de València, que la ciutat de València és una ciutat d'ajuda, que vol treballar, que sempre ha treballat en el tema dels refugiats i que ara més que mai vol palesar d'una manera molt clara que estem amb la gent, amb el poble ucraïnès que està patint una guerra que no té cap sentit ni té cap significat lògic. Això és la primera. La segona és articular, concretament, en el marc, i jo en això vull ser molt clar, en el marc dels acords a nivell autonòmic i a nivell estatal, la nostra col·laboració, doncs, que ja hem concretat en ajudes en l'alberg de Rocafort, que ja tenim famílies ucraïneses que estan allí albergades, i en, concretament en la concreció d'una partida de 200.000 euros que estem habilitant ja per a fer front a possibles noves ajudes que tinguem que fer en un futur. I, en definitiva, mostrar la nostra disponibilitat a ajudar a tots els refugiats del poble ucraïnès que arriben a València.